Hola, què tal? Molt bon dimecres. Comencem amb imatges que reflecteixen la forta inestabilitat d'ahir dimarts a la tarda a molts punts de les comarques de Girona que van descarregar calamarsades, pedregades intenses al Ripollès i a la Garrotxa. Imatge precisament d'aquesta comarca enviada per Domènec Llop, cumulonimbus molt desenvolupats i cortina de precipitació intensa, moltíssima intensitat d'aigua en molt poca estona. Segona imatge que ens envia Manel Serra des d'Olot, a la Garrotxa també, núvols compactes abans de ploure, i ja saben que poden enviar les seves imatges a la nova tv-girona@gmail.com. Feta aquesta introducció fotogràfica, anem a veure què ens espera de cara a les pròximes hores. El risc de tempestes s'esvaeix i demà dijous serà una jornada estable, tranquil·la i de bon temps. A tota la demarcació de Girona observin que no hi ha taques de pluja aquí a Catalunya, només algunes cap al sud de França, a l'Arieja, l'Alta Cerdanya, però són taques poc importants que aquí no ens afectaran. Aquest és l'índex d'inestabilitat dijous, només creixeran nuvolades a la Cerdanya i al Ripollès en zones d'alta muntanya, però que no afectaran a la resta de la demarcació gironina. Tot plegat per aquesta entrada d'aquest embussament d'aire càlid procedent del sud que emergeix des del nord d'Àfrica. Farà pujar les temperatures i provocarà un increment de l'estabilitat i del bon temps. Per tant, aquest és el mapa de símbols que queda per les comarques gironines aquest dijous. Cel serè, estabilitat, nuvolades de tarda a la Cerdanya o al Ripollès sense risc de precipitacions. Ho veiem, si els sembla, comarca. Dijous a la Cerdanya al matí farà sol, a la tarda nuvolades en zones perifèriques de la plana seretana, no s'espera que plogui i pujaran les temperatures. Puigcerdà marcarà 32 graus de màxima, mínimes entre els 9 i els 11 graus. La nit s'hi estarà bé, nit fresqueta en aquesta zona pirinenca. També s'espera un dijous assolellat al Ripollès, sobretot cap al Baix Ripollès i a les Valls, algunes nuvolades de tarda cap a l'extrem nord, sobretot en zones d'alta muntanya, pot caure alguna gotellada però serien fenòmens més aviat locals. Les temperatures també pugen i màximes que arribaran als 33 graus a Ripoll, a la capital, ambient molt i molt càlid, 30 graus a Ribes, 31 a Camprodon. A la Garrotxa dijous de sol, pocs núvols, boirines matinals i sobretot destaquem l'ascens de les temperatures que ens porta a parlar de fins a 37 graus a Besalú, 36 graus a la capital garrotxina. Possibilitat d'algun núvol baix o de mala visibilitat, calitges a la selva marítima. Aquesta bossa d'aire càlid amb la humitat del Mediterrani pot provocar aquesta reducció de la visibilitat en punts de la costa. És poca cosa, no gaire important. Sol a la resta, alguna nuvolada de tarda cap al Montseny Guilleries i també pugen les temperatures. La capital, Santa Coloma de Farners, marcarà 36 graus. Destaquem la temperatura mínima de Lloret de Mar, 24 graus, ambient molt i molt càlid en hores nocturnes. També destaquem que farà sol aquest dijous al Gironès i al Pla de l'Estany, pocs núvols, si n'apareixen seran de poc importants, d'esquifits, i també destaquem la calor, que ens porta a parlar fins a 37 graus a Girona. Temperatures mínimes molt i molt càlides. Finalment, a les comarques empordaneses, possibilitat de mala visibilitat, algun núvol baix al nord del Cap de Creus, entorn al Golf de Roses, alguna nuvolada a les Salines, a les Alberes, núvols poc desenvolupats, no deixaran precipitacions, sol a la resta i també pugen clarament les temperatures. Temperatures mínimes càlides, molt tropicals en punts de la costa, l'Estartit i Roses no baixaran dels 24 a 25 graus, màximes que es poden acostar als 37 graus a la capital empordanesa. L'abans de pronòstic seguirà fent sol i seguirà fent calor divendres i dissabte. Dissabte per això pot quedar el cel enterbolit enteranyinat per una massa de núvols, potser alguna gotellada a la Cerdanya, diumenge algun ruixat, alguna tronada al Pirineu, sol a la Costa Brava, temperatures que es mantenen molt càlides al llarg dels pròxims dies. De moment això és tot, bon dimecres i fins demà.